El dret a l'aigua no és incompatible, sinó tot el contrari, amb el pagament. Crec que justament, com a regla, el que vostè pagui l'aigua garanteix que vostè farà un ús racional d'aquest recurs, perquè no hi ha cosa més absurda que subvencionar un recurs i a la vegada predicar l'estalvi. Està a les mans dels ajuntaments. Probablement, si es talla l'aigua, no vol dir que a aquella persona, diguem-ne, se li negui el dret. El primer que s'ha de comprovar és si la pot pagar. Però si vostè pot pagar l'aigua i no la paga, doncs el més normal és que li talli. La potestat tarifària, sigui gestió pública, sigui gestió privada, és dels ajuntaments.